la llum. Millor que... Ah, bueno, sí. Explica-li. Explica-li. Sí, sí. Doncs qualsevol persona pot venir a començar. Aquests van ser els fonaments i van ser els primers. Òbviament nosaltres som tres línies dins de... Era una lògica al respecte, que és aquesta. De traduir el castellà a llibre del món. Li van dir que havien d'anar cap a Terrassa i que havien de conèixer moltes coses i, a nivell personal i espiritual, no? Seguidament, nosaltres, com dic, tenim tres línies. Bueno, històricament, podíem passar per estudiar els mestres. I tota la gestió sobre art, etc., van convidar els elders a fer un...